Al segle XVI es va demostrar que, tal com suggerien les teories de Copèrnic i en contra del sentit comú, el nostre planeta orbita al voltant del Sol com a conseqüència de l'atracció gravitatòria que aquest hi exerceix. Gràcies a descobriments com aquest, els científics són capaços de predir amb una gran precisió en quin punt exacte del firmament podem trobar astres com Venus o Mart. Què té tot això a veure amb la transició energètica? Doncs en té molt amb la forma en com cal interpretar correctament la informació científica relacionada amb el canvi climàtic i amb l'energia. Quan sentim a les notícies que, segons els experts, la temperatura mitjana de la Terra augmentarà 2 graus d'aquí l'any 2100, com ho poden saber això? I per què de vegades trobem estimacions diferents o que canvien amb el temps? A la natura hi ha sistemes, com el moviment dels planetes, que depenen essencialment d'una única cosa, la llei de la gravetat, i això fa que sigui relativament senzill fer-hi prediccions. En canvi, en problemes com el del canvi climàtic, que depèn de moltíssims factors, físics, químics, geològics o fins i tot socials, no és possible fer prediccions amb un alt nivell de fiabilitat. En aquest cas, la ciència només pot fer hipòtesis raonables sobre com aquests sistemes evolucionaran i, en base a aquestes hipòtesis, fer diferents prediccions i avaluar quina probabilitat té cadascuna de ser certa. Els informes de l'IPCC, per exemple, consideren més de 3.000 escenaris diferents que prediuen diferents augments de la temperatura del planeta de cara a l'any 2100. Cada escenari correspon a un conjunt d'hipòtesis concretes, algunes més pessimistes i altres més optimistes. A partir d'aquests escenaris es pot fer algun tipus de mitjana o seleccionar els escenaris més probables per reduir-ho tot a una xifra, que és la que després, de manera simplificada, publiquen els mitjans de comunicació. En definitiva, les prediccions de futur només poden ser enteses si es coneix l'escenari que s'ha tingut en compte per fer-les. Cal tenir això clar per no deixar-nos portar per determinades manipulacions de la informació. Algú que volgués donar una visió catastrofista o excessivament optimista del canvi climàtic només hauria d'escollir l'escenari adequat. Cal, doncs, prendre amb precaució les dades i informacions que apareixen als mitjans de comunicació i contrastar diferents fonts o anar a les fonts originals. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.